La veritat és que a vegades resulta insultant l'atreviment que vostès tenen de dir coses que vostès saben que no són certes. Que no són certes. En qualsevol cas, jo el que els recomano a vostès és el que els ha dit el president ja quan ha parlat. Vostès van a donar suport als 1.325 milions d'euros, que és el que necessitaríem els valencians per a posar-nos en la mitjana de la despesa. Això és el que tenen que fer. La seva cinta, un segon, vicepresident, un segon. Cinta, senyories. Senyories. Però és que no ten... És impossible. I la llibertat d'expressió empara. Jo, el que no empara és interrompre contínuament a l'orador que està a l'ús de la paraula. Això és una mala educació que no poden consentir. Que no poden consentir. Vinga d'on vinga la mala educació. Demane silenci i respecte per escoltar la resposta que està donant la vicepresidenta. Disculpe vostè. Gràcies. Té vostè la paraula. Gràcies. Mire, mentre la seva síndica escandilea per ahir en ministres que no han entès la diferència entre govern i partit, i així no els va a vostès, que vostès mai han diferenciat partit de govern, comencen vostès reunint-se en la casa de l'oposició i acaben clavant la mà a la caixa perquè se pensen que tot és el mateix. Mentrestant, l'únic que... Senyories, per favor. Senyories, per favor. Claro que posa la mà a la caixa. Jo puc entendre que el que es diga no agrade. Senyories, així se diuen coses que arriben a, i que no s'agraden a molts, que no agraden. Però això no habilita a interrompre contínuament les respostes dels oradors. El que han aconseguit és que M. Rajoy i el senyor Montoro, de moment, ja han anunciat que van incomplir la seva paraula de renovar el sistema de finançament. Nosaltres, amb els valencians, en la manifestació, vostès a on? En una pancarta defensant en Barcelona una part de la població. Nosaltres preferim defensar el conjunt dels valencians. I ahí estarem. I vostès ja veuran el que fan. Moltes gràcies.